amb la mirada ampla i la petjada ferma, obertes a aprendre d'arreu i de tothom. Pensament global, actuació local, disposades a descapdallar la complexitat del que som. Vinguem del nord, vinguem del sud, de mar endins o de terra enllà. Celebrant amb respecte la festa de la vida, acumulant encerts i errors, però sempre perseguint amb responsabilitat la coherència. Per una llagostera lliure de racisme, feixisme i homofòbia. Si en toquen una, ens toquen a totes. La política no és el nostre ofici, sinó el nostre humil compromís vers el món nou que vindrà. El sents? Com batega?